us donem la benvinguda a la biblioteca del campus Terrassa de la UPC. En aquest vídeo us donarem a conèixer els espais, les col·leccions i els serveis més importants destinats a donar-vos suport durant els vostres anys d'estudi a la universitat. Jo sóc el Diego, estudiant aquí a la UPC, curso el grau en Enginyeria de Vehicles Aeroespacials i avui vull que m'acompanyeu en una visita a la biblioteca. En entrar a la biblioteca tenim el vestíbul, un lloc per desconnectar i descansar una estona mentre us informeu de les novetats de la biblioteca mitjançant el canal VIP. La biblioteca té dues plantes. En la primera planta, només entrar, trobareu el servei de préstec, on us heu de dirigir per demanar llibres o altres equipaments en préstec. Només necessiteu el carnet de la UPC que trobareu en l'app UPC. Passeu pel taulell i us informarem de les vostres condicions de préstec. A continuació entrem a la primera planta, on trobareu una zona de descans a la dreta. És un lloc on podeu seure una estona per fer un cub de Rubik, un sudoku o jugar una partida d'escacs amb un company. En aquestes prestatgeries trobeu la bibliografia recomanada pels vostres professors, a més d'altres llibres especialitzats en matèries que cursareu durant el grau. Mitjançant els ordinadors de consulta podeu buscar qualsevol llibre que necessiteu. O a qualsevol dels dos taulells on us assessoraran en buscar un document o qualsevol altra necessitat d'informació que tingueu. També tenim llibres electrònics que podeu consultar des de qualsevol ordinador de la UPC o des de casa. En aquesta planta, i també en la segona, tenim taules grans per a 4 persones i llocs individuals per estudiar. Podeu pujar a la segona planta per l'escala interior o exterior. En aquesta planta tenim les sales de treball en grup. Hi ha un total de 14 sales amb diferent capacitat. Algunes sales són grans, de fins a 8 persones, i altres són petites, de fins a 4. Cal fer una reserva prèvia per utilitzar qualsevol d'elles. En aquesta planta teniu també un altre taulell d'informació per qualsevol consulta o ajuda que necessiteu. Hi ha, a més, taules individuals i grans per fer feina i una zona de descans amb butaques on s'exposen llibres culturals com la nostra col·lecció de còmics sobre aeronàutica. Al final de la planta trobem també una aula d'informàtica amb 20 ordinadors de sobretaula per usos acadèmics o recerca d'informació. És, a més, l'aula on els bibliotecaris fan les sessions de formació sobre els diferents recursos d'informació. A continuació us presentem Bibliotècnica, la biblioteca digital de la UPC. En aquesta web teniu una pestanya destinada a vosaltres, els estudiants, on teniu recollit els serveis i les col·leccions que més utilitzareu durant els vostres estudis. Un cop obrim la pestanya d'estudiants, teniu 4 apartats. En el primer apartat, Estudiar, podeu consultar l'horari de la biblioteca. Obrim de dilluns a divendres, de 8:30 a 20:30 hores, i els caps de setmana per exàmens parcials i finals. Podeu també reservar una sala de treball en grup. Veure el vostre compte personal, on per exemple podeu veure els documents que teniu en préstec i renovar-los, o baixar-vos el carnet de la UPC al mòbil. En l'apartat Buscar informació teniu l'eina de cerca de tots els documents en paper i en electrònic que té la UPC, el Discovery UPC. També podeu consultar l'estat i la ubicació de tots els llibres recomanats en la guia docent, consultant l'opció de bibliografia recomanada. A més, podeu consultar el material docent fet pels vostres professors en el nostre dipòsit Aprèn. I mitjançant les biblioguies UPC, podeu consultar els recursos i eines d'informació sobre les diferents matèries especialitzades de la UPC.
Si voleu posar-vos en contacte amb nosaltres, entreu en la web de la Biblioteca del Campus Terrassa, on trobareu el correu electrònic, adreça i telèfon de la biblioteca. També us animem a donar-vos d'alta de les diferents xarxes socials de la biblioteca per estar al dia de les nostres novetats. Ens veiem!